Benvinguts i benvingudes a aquesta unitat de formació en la qual tractarem sobre el tema del llenguatge igualitari, també anomenat llenguatge no sexista o llenguatge inclusiu. Soc Mercè Palmer, del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València. Bé, els objectius d'aquesta unitat són els següents. Prendre consciència del sexisme present en el llenguatge. Disposar de recursos lingüístics per minorar el sexisme en els escrits, per rebaixar la càrrega sexista dels escrits. Conèixer diferents procediments per redactar textos més igualitaris i saber que aquests recursos no es poden aplicar sempre ni en tots els casos. Bé, l'índex de la unitat és el següent. Una introducció, a continuació el tema objecte de la unitat, que seria la utilització del recurs de les dobles formes, masculina i femenina, de tres maneres possibles. Addició de la terminació femenina a la masculina, addició de la forma femenina completa a la masculina i, finalment, l'ús de dobles formes, coordinades. A continuació farem un exercici pràctic, veurem un resum de la unitat i un apartat de bibliografia i recursos. Bé, la nostra societat, que defensa uns valors igualitaris i democràtics, ha de fer tots els esforços possibles per aconseguir un llenguatge realment inclusiu, que evite les discriminacions que s'hi han produït tradicionalment en el llenguatge, especialment l'ocultació de la dona. Si una llengua dona mostres de discriminació sexista, simplement és perquè reflecteix els valors de la societat en la qual s'usa. A mesura que els valors de la societat van canviant, la llengua també canvia. En els textos escrits, els recursos de què disposem per a minorar el sexisme dels escrits serien bàsicament aquests tres. Per ordre de preferència, tindríem que el primer és l'ús de noms col·lectius i genèrics, tant referits a persones com a òrgans unipersonals. El segon recurs recomanable seria l'ús de les dobles formes de manera coordinada. I el tercer seria l'ús d'altres estructures gramaticals. En aquesta unitat veurem el segon de recursos esmentats, concretament l'ús de les dobles formes. Bé, abans de tot això, voldria que reflexionàrem un poc sobre la pràctica d'utilitzar els termes masculins com a genèrics, o sigui, utilitzar-los tant per a referir-se a dones com per a homes, que comporten, com hem comentat, una certa ocultació de la dona en les paraules, en els escrits, en el llenguatge. Si observem aquestes frases, d'una altra banda molt freqüents, ens adonarem del que parle. Nom de l'alumne, signatura del director, còpia per a l'interessat, llicenciat en filologia, els professors fan vaga demà, cal presentar el carnet de soci, contractaran un administratiu. Bé, d'alguna manera intentarem donar recursos per a compensar, per a minorar aquesta ocultació de la dona. I en aquest sentit, l'ús de les dobles formes és un dels procediments que podem utilitzar. Però hem de tenir en compte que no és apte per a tots els casos. L'haurem de fer servir en formularis i en textos administratius breus. Però no és adequat en textos seguits, en textos llargs i extensos. Observem, si no, s'hi pot presentar la metgessa o el metge que ocupa la plaça. Observem que allarga les explicacions, allarga el llenguatge. I si farem totes les concordàncies possibles, resultaria un text que és totalment inadequat. Observeu l'última frase,
es fa saber a tots, totes, els, les ciutadans. Bé, això no seria viable en un text. Bé. El que proposem és una possibilitat més raonable. Es tractaria de fer constar la doble forma únicament en el nucli de l'oració i deixar la resta d'elements amb la concordança habitual en masculí. Observeu les següents frases. Es fa saber a tots els ciutadans i ciutadanes empadronats que, veieu, que el nucli, ciutadans, el fem servir en masculí i en femení, però la resta d'elements els deixem igual, en la concordança habitual. El mateix passa així, quan les assessores i assessors seleccionats comencen el treball, o en l'última frase, quan els delegats i les delegades hagin estat elegits. Només el nucli. En altres ocasions, per exemple en sol·licituds i formularis, sí que està bé i és adequat, com hem dit, utilitzar una doble forma, per exemple, senyor, senyora. Però també en aquest cas concret podríem optar per posar nom i cognoms, o inclús simplement per deixar un espai en blanc, perquè la gent ompliga, emplene el formulari. Bé, l'ús de les dobles formes el podem utilitzar bàsicament de tres maneres, que passem a explicar tot seguit. La primera seria afegir la terminació femenina a la masculina. Això ho faríem fent servir en alguns casos parèntesis, en alguns casos la barra, conseller barra A, consellera, i en altres casos podríem fer servir també els parèntesis. Així en teniu uns quants exemples. L'altra forma que tenim és afegir la forma femenina completa a la masculina. Conseller, consellera, comissari, comissària, etc. Observareu d'entrada que és una forma molt més clara que en l'anterior. Seria preferible a l'anterior. El primer cas el deixaríem per a casos que realment hem d'abreujar caselles, documents breus on no tenim més espai, bases de dades i tal. Alguna cosa que justifique que ho fem abreujadament, perquè si no és convenient per claredat que utilitzem aquesta forma, les dues formes completes. A continuació comente que en les salutacions sí que convé, quan hi ha més d'una paraula, per exemple, distingit professor o benvolguda companya, és convenient posar-la en línies diferents, la salutació, en les cartes, correus electrònics, etc., per claredat també. Bé, i el tercer dels recursos seria l'ús de les dobles formes sense abreujar i coordinades. És el recurs més recomanable dels tres. A més, té l'avantatge que tant se pot citar en primer lloc la forma masculina com la femenina i anar alternant-les al llarg del text. Benvolguts senyors i senyores, anunciem a les vicerectores i vicerectors que, etc. Bé, i així simplement recordar que quan els substantius són de gènere diferent, la normativa diu que els hem de fer concordar en masculí plural. Candidats i candidates presentats, etc. Bé, tot seguit tenim un exercici pràctic perquè utilitzeu el que s'ha comentat en aquesta unitat, perquè l'apliqueu. Podeu parar el vídeo, resoldre les frases i tot seguit veure la correcció. Bé, anem a veure les solucions a l'exercici. Es tracta de canviar els sintagmes per evitar el sexisme utilitzant les dobles formes. La primera la podríem resoldre dient escoltar l'inculpat o l'inculpada. La segona, tots els socis i sòcies abonats al teatre. És l'autor, autora del llibre.
Les candidates i els candidats elegits. Els monitors i monitores encarregats. Les usuàries i usuaris subscrits. Benvolguts companys i companyes. El president, la presidenta, tanca la sessió. Tot seguit teniu un resum de la unitat, per si voleu fer un repàs i recordar els punts més importants. També teniu un apartat de bibliografia i recursos i, finalment, informació de contacte. Gràcies per la vostra atenció.